Y arribava un pastor i feia... Però un dia se van anar a cavalcar. I conforme se van anar a cavalcar, se van allà al poble, en els arbres, i allí estava per un costat Fifi, Fufu, Olala i Gastó, però es van trobar en una altra família de gossos, i esta família de gossos se cridava Rocky, Ricky, Bruno i Antonieta. Mira, anem a conèixer-lo, mira, aquí estava Rocky, com és? Rocky, Ricky, Bruno i Antonieta. Sí, i clar, conforme estaven jugant, jugaven per ací i per allà, però resulta que conforme jugaven cap a dalt, conforme se'n van anar cadascú a la seva cosa, mira, s'havien canviat de família. S'han canviat de família i resulta que Gastó se n'ha anat en la família dels dos gossos